Canal Roig t'informarem de tot, no en tornis boig. Bon dia, bona tarda o bona nit, radiomaniàtics. Nosaltres som els alumnes d'Excel·lència Humanístic. Avui us presentarem una entrevista amb la Gemma Pascual. I vosaltres us pregunteu, qui és Gemma Pascual? Ella és una escriptora de llibres en català i va publicar uns llibres que hem vist en aquest institut. Xènia, tens un WhatsApp i like blau. Bon dia, Gemma, com estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí amb vosaltres. Et vas inspirar en cap escriptor per escriure aquest llibre? Jo no m'inspire en escriptors en concret, però sí que faig per qualsevol llibre que estiga fent, el que faig és inspirar-me amb altres llibres que parlen sobre aquests temes. Una novel·la d'amor era complicat, la inspiració, però sí que vaig anar a Jane Austen a buscar la font i també vaig buscar metaliteratura, que per això vos parle del Tirano o de Pedrolo. Doncs tomes referències. Quin és el teu llibre preferit que no has escrit tu? En tinc molts, de veritat. Mira, hi ha un llibre d'Isabel Cadasimo que es diu Júlia, que m'agrada molt, de la Mercedes Rodoreda, m'encanta Mireia Trencat, 100 años de soledat, m'agrada molt, de Gabriel García Márquez, Neruda m'agrada molt també, i Estellés, de Fuster m'agraden molt els aforismes. És que sóc una friqui de la lectura. Toni Morrison també és una escriptora que m'agrada molt. Molt interessant. Et sents representada amb algun llibre que hagis escrit? No, n'hi ha moltes maneres d'escriure, no? Però jo els llibres sempre me'ls miro a distància. És veritat que alguna cosa meua sempre hi ha en els llibres, no puc dir que no perquè s'escric jo, però mire, no em veig reflectida en cap personatge. Quan vas començar a escriure? Quan va néixer el meu fill, jo tenia 27 anys, que és l'edat que té ell ara. Què és el que més t'agrada d'aquest llibre? El Xènia, tens un WhatsApp? Mira, primera que és un llibre amb humor, vull dir que jo si seguim la meva trajectòria he fet molta novel·la social, El Rochero Pelat parla d'un nen que té càncer, o Llàgrimes sobre Bagdad d'una guerra, i en canvi no havia fet mai una novel·la on tot el que passa és amor, risses o desamor, no? Llavors m'ho vaig passar molt bé escrivint-la, però m'agrada molt de la Xènia que fa lectors, fa molts lectors, i m'ho diuen, no? M'he comprat aquest llibre, m'he comprat el segon i el tercer, és el primer llibre que m'ha agradat i això per a mi és molt important. Treballes en algun ofici més? No, jo soc una escriptora professionalitzada, vist d'escriure. Quin és el llibre que has escrit que més t'ha costat escriure i el que més t'ha agradat? Tots els llibres m'agraden, no us puc dir que no, però un dels que més m'ha costat escriure és Llàgrimes sobre Bagdad, el que vaig tenir el Premi Barcanova, i és un llibre que parla de la guerra d'Iraq, és com si parlàrem ara de la de Síria. Aquest llibre m'ha costat molt d'escriure. I els llibres que més m'ha agradat, tots, però per exemple el Like. El Like és un llibre per mi dels meus preferits, perquè he anat un pas més i m'he inventat un món que no existia, i això també és molt xulo. Moltes gràcies per venir a l'institut i per la teva dedicació. Adéu, Gemma. Adéu, Gemma. Gràcies a vosaltres per llegir-me. Gràcies. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. Esperem que us hagi agradat i us esperem fins al següent programa. Fins a la propera. Adéu.